Comencem, ho dèiem a l'inici, a partir de l'1 d'octubre Mataró comptarà amb un nou jutjat de primera instància, el número 9. Unes instal·lacions que han visitat aquest matí la consellera de Justícia, Esther Capella, i l'alcalde de Mataró, David Bote. La consellera també ha parlat sobre la intenció de tirar endavant l'ampliació de l'edifici judicial de la plaça Tomàs Di Valiente, un projecte que està pendent de disponibilitat pressupostària. Mataró estrenarà el proper 1 d'octubre el jutjat de primera instància número 9 de la ciutat. De fet, avui la consellera de Justícia, Esther Capella, ha visitat les instal·lacions que han d'acollir aquest nou jutjat. Ho ha fet acompanyada de l'alcalde David Bote i també de diversos regidors de l'Ajuntament de Mataró, així com representants de diferents agrupacions de juristes i també d'advocats. Avui nosaltres ho hem seguit des de Mataró Audiovisual. Aquesta ampliació, com dèiem, es posarà en funcionament a l'1 d'octubre i servirà per tractar casos sobretot a nivell civil, no penal. Per altra banda, també avui se n'ha parlat de la possible ampliació d'aquests jutjats de la ciutat. Han d'anar ubicats a aquest espai que es troba al darrere nostre. Una ampliació, això sí, que no té data i que tindria un cost d'uns 10 milions d'euros. La consellera de Justícia, Esther Capella, ha visitat aquest matí les noves instal·lacions del jutjat de primera instància que es posarà en funcionament el proper 1 d'octubre a Mataró. Amb aquest nou òrgan, la ciutat compta ja amb un total de 19 jutjats, 12 agrupats a l'edifici de la plaça Tomàs i Valiente i els altres repartits en altres edificis propers. És el cas d'aquest nou jutjat ubicat al carrer Alcalde Josep Abril 24, un jutjat que té la intenció d'especialitzar-se sobretot en temes d'ocupacions d'habitatges o reclamacions econòmiques. És una bona notícia, permetrà agilitzar alguns d'aquests casos de poder desnonar persones que estan ocupant delinqüencialment alguns habitatges, tot i que doncs, haurà de compatibilitzar la seva funció amb altres temes del civil. La consellera també s'ha referit a l'ampliació de l'edifici judicial principal i a la possibilitat de centralitzar tota l'activitat judicial en un sol edifici. En aquest sentit ha dit que el projecte d'ampliació ja existeix i que la voluntat és tirar-lo endavant, tot i que per ara l'execució està pendent d'assignació pressupostària. Una ampliació que tindrà un cost de 10 milions d'euros i una durada de 2 anys. Des de la conselleria afirmen que difícilment aquestes obres podran començar abans de 2020. Signifiquen més de 3.600 metres quadrats nous d'edificis judicials. Vostès saben que els pressupostos no són infinits, que ja ens agradaria, no?, que poguéssim tenir, doncs, que tot allò que nosaltres planifiquem i volem fer ho poguéssim dur a terme de forma immediata. Doncs en aquests moments estem parlant de més de 2 anys. Prèviament, la consellera ha estat a l'Ajuntament on ha signat el llibre d'honor després de ser rebuda per l'alcalde de la ciutat, David Bote, i diversos regidors del consistori mataroní. No hi han assistit representants de Ciutadans, Partit Popular i Plataforma per Catalunya. Aquest nou jutjat de primera instància número 9 de Mataró ha de servir principalment per absorbir l'increment de casos de desnonaments exprés de pisos ocupats. També ha de servir per tractar els procediments de segona oportunitat, casos de persones que no poden pagar els seus deutes i han tingut resolucions judicials desfavorables. Aquest nou òrgan també està previst que tracti conflictes entre particulars o entitats i reclamacions econòmiques. Un nou òrgan que respon a la petició que l'any passat va fer el ple de Mataró per lluitar precisament contra les ocupacions il·legals. Està ubicat al carrer Alcalde Josep Abril 24, on també hi ha el jutjat de primera instància número 8. En total hi treballaran 11 persones, 9 d'elles nomenades pel Departament de Justícia de la Generalitat i seran auxiliars judicials, tramitadors i gestors processals. El jutge i el lletrat d'aquest nou jutjat els nomena el Consejo General del Poder Judicial i el Ministeri de Justícia Espanyol, respectivament. Aquest jutjat de primera instància número 9 de Mataró és un dels 14 jutjats que el Departament de Justícia de la Generalitat té previst posar en funcionament aquest any.